Bona tarda! Estan rient molt, eh? El 19 de maig d'aquest any, el senyor Pare Manel va fer 70 anys. Ja n'hi queden pocs. Sí, home, les matemàtiques no enganyen, eh? I jo, la veritat, els he dit vostès que crec que l'estimen, està fotut aquest home. Home, són molts anys, eh? Són molts anys i ha entrat ja en aquest sector, aquest ventall que se diu los minutos basura de l'existència. Vostè sap el bàsquet aquest quan queden, guanyen de 40, queden 5 minuts, que ni corren? Doncs això. És la jubilació. Aquest moment tan guapo que tenim per viure. Jo vaig darrere d'ell, eh? No es pensin que estic. Ell diu que no, voluntat, però l'altre dia ens vam fotre a la festa una mica de pap-pap, és que són 70 anys que porto ja. Dic, home, escolta'm, com Jesús diu no, que aquest se'l van carregar els 33. Clar, i amb això té raó, eh? No vull dir que sigui millor que el fundador, però clar... Ara el Che Guevara, on estaria? Tindria una botiga al Passeig de Gràcia, segurament. Això és com ha anat l'existència. Ara, aguantar 70 anys així... Bueno, és aquest tros de l'existència en què la gent gran servim per tot, però gratis. Vostè pot portar el nen al col·le, pot donar-li de halal, pot llegir un cuento, pot fer de tot als seus nets, gratis. Vostè pensava que no tindria que aguantar ningú als 70? Doncs sí, van augmentant. La mama treballa, el papa treballa, sols que va combinadet. Clar, la cosa t'avisen, eh? Primer comença quan, que no riguin els que els queda lluny la cosa, perquè ja t'amenacen el primer dia que et tracten de vostè. Escolti, no em digui de vostè, que sóc molt jove. No, ja et foten el primer viatge. Després ja, quan ja vas fent 50 o així, que ja diuen, hòstia, quines ulleres més guapes portes. O la camisa aquesta on l'has comprat. Però del físic ja no diuen res, fot temps, eh? I fins i tot, tens la dona avui alliberada i llançada, que si als 40 anys o 30 li deies alguna cosa, una impertinència que et podia creuar la cara, als 50 anys, jo el veig la cinquantona i dic, nena, ahora mismo te metía 2 criatures. I estan contentes, perquè fot anys que no els hi diuen, es veu. Llavors tia està agraïda, la meva dona, escolti'm, no resista al revés, estima els paquis, perquè són els únics que li foten piropos. Diu, que cachondo és el de la tienda, va cada 5 minuts va allà la tia a comprar alguna cosa. Sí, bueno. I després ja ve la cosa que va de baixada. Però el Manel, com és tot voluntat, diu, a mi això no m'afecta. No m'afecta, jo vull fer el bé fins al final. Clar, després et tornes, això que deia que per dir el 50 invisible no et veuen, però quan fa 70 et tornen a veure els nanos. Diu, hòstia, aquest tio quin és? Que és un nieto de Ramsès IV o què? Llavors els pares, per treure-li els calés a l'avi, li diuen amb el nen, fota-li un petó al iaio, i és el primer trauma de l'existència que té aquell nen. Però com vol que li foti un petó al iaio? Jo no deixo que em facin petons als nens, dic, pobret, home, ja patirà la vida. Només falta que tingui que fotre'n petons a mi. Ha de solucionar-s'ho d'una altra manera tot això. El Manel va fent, diu que està bé, gràcies a Déu, bueno, jo no, jo crec que està una mica traumatitzat, perquè aquest any, allò que es diu, la seva mare va traspassar, o sigui, es va morir, no? Aquesta paraula que ara no es pot dir, està prohibida, es va morir. Es veu que algú va dir ja era hora, perquè la dona tenia 94 anys ja, i l'home anava a Granollers amunt avall amb la moto, no sé si anava a Can Brians o era la mare a la presó, ja es fotia un caos tremendo. La Tomasa, d'aquí un aplaudiment. È un mondo difficile, è vita intensa. I està fotut per això, però no, per això tampoc, Està fotut pel tema de les eleccions. Sí. Perquè el tio es veu menyspreat. La Lucía Caram, aquesta, és molt bona. Diu, sí, aquesta per magatzems i d'aliment va molt bé, però per tractar presos jo sóc millor, em deia. No sé.
Diu, és una argentina, no tinc res en contra, però independentista, aquesta tia està enxufada amb el papa i per això ja mi marginen. I ell ha tingut un trauma, les eleccions, perquè ell volia que sortissin 6 alcaldes. Perquè com ell estava amb tothom, els estima a tots. Jo m'agradaria el Tries, però l'altre també, i aquell no podien ser cada 15 dies un diferent. Dic, no, Manel, això no va així, però està enfadat amb vostè, No enfadat perquè l'estima, perquè diu, si en comptes de fotre al mig a Sor Colom, com sigui, com es diu, l'Argentina del senyor Mas i vostè fot el Manel, tindria 30 escons, senyor Trias. Felicitats per tot. Amb vostès, el pare de la criatura, Manel Pousa. Mira que fresquet que ve. Mira que fresquet. Felicità, momenti e futuro incerto.